Aquest cap de setmana, el candidat i alguns dels membres de la llista de Vox de Castelló d'Empúries i Empúria Brava han participat a la 44a cavallada i ho han fet acompanyats per Alberto Terrades, diputat per Girona al Parlament de Catalunya per Vox. Terrades ha aprofitat aquest esdeveniment per trobar-se amb militants del partit de la comarca de l'Alt Empordà, com Sant Climent Sescebes o Roses, i per donar suport a la candidatura castellonina. Sí, oye, desde Vox hemos querido participar en esa 44ª edición de la cavallada aquí de Castelló d'Empúries, perquè des de Vox sempre volem estar al costat dels veïns, al costat de defensant aquestes tradicions que són les que conformen la identitat de qui som com a poble, i en aquest cas una tradició tan arrelada al poble de Castelló. Des de Vox, amb l'equip local que porta temps treballant aquí, hem volgut estar al costat de tots els veïns i passar aquest dia de celebració sense política, un dia passant una bona jornada amb tots els veïns de Castelló d'Empúries. A Castelló llista, i a l'Alt Empordà com es presenta? L'Alt Empordà és una plaça molt estimada per Vox, tenim uns grans resultats i presentarem diverses llistes. A poc a poc anirem anunciant quines seran i esperem tenir uns grans resultats, perquè estem veient, com hem vist a la jornada d'avui, un gran suport per part dels veïns de l'Alt Empordà cap a Vox. Aquí a Castelló no hi ha representació, suposo que el repte és com a mínim un, no? Esperem treure el millor resultat possible. A les passades eleccions no vam presentar llista, ara tenim un equip, tenim gent preparada, tenim gent amb ganes i estem segurs que traurem un resultat esplèndid a Castelló d'Empúries, a Roses, a Figueres i altres municipis. Terrades va treballar al Parlament Europeu, on va rebre atenció mediàtica perquè el febrer del 2020, durant un discurs, va increpar el president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont. Terrades va ser elegit diputat al Parlament de Catalunya per la circumscripció de Girona a les eleccions del 14 de febrer de 2021, sent l'únic candidat electe de Vox per aquesta província.